Tots els visitants que vinguin a Can Amat podran trobar una doble exposició. Per una banda, a la planta baixa tenim una sala immersiva, s'explica la història de la ciutat des de l'època dels mamuts pràcticament fins a l'actualitat. És un audiovisual que dura uns 10 minuts. Després tenim un àmbit de patrimoni, podem trobar a l'entorn d'una cinquantena d'objectes que tenen la mateixa finalitat, explicar el que ha estat l'evolució històrica de Viladecans, que es complementa amb una pantalla interactiva en la qual el visitant pràcticament, si volgués, es pot tirar una hora trobant informació sobre la història, el patrimoni, els edificis, la forma de vida que ha tingut Viladecans fins a l'actualitat. Això ho complementem amb una museografia de lo que és una cuina tradicional, perquè ho hem lligat també a lo que eren els elements de productes de proximitat, agricultura i alimentació, i aquesta aproximació a l'alimentació també la fem amb una pantalla tàctil que té tota una sèrie de jocs per explicar el que ha estat la història de l'alimentació i també el que han estat les botigues i establiments comercials que havien a Viladecans. Si el visitant puja a la primera planta, el que trobarà serà el projecte museogràfic en si, Viladecans al 800. Explica com vivien els habitants de la ciutat al segle XIX. Encara és un segle agrícola, de poca població. A partir del mobiliari que hi ha a aquestes sales, de les pintures i a partir dels personatges de la família Amat, expliquem el que era el segle XIX a Viladecans. Al Museu de Viladecans s'ha incorporat tot un servei didàctic en el qual cada any hem anat aportant dintre de l'oferta educativa que impulsa el Departament d'Educació de l'Ajuntament de Viladecans diversos tallers. El museu ofereix a totes les escoles 3 tallers: el taller de Centerran Viladecans, que és un passat sobre l'arqueologia a Viladecans, el taller sobre el dinar del senyor Amat, que ens explica com es treballava, es cuinava i es menjava al segle XIX a partir de la vaixella, i després també oferim un itinerari pel patrimoni històric arquitectònic, que és un passeig per la ciutat. El Museu de Viladecans, Can Amat, aporta disposar de diversos elements didàctics, com és un audiovisual en 10 minuts. Els escolars podran veure qual ha estat l'evolució històrica de la ciutat, i aporta també pantalles tàctils sobre informació de la ciutat des del passat agrícola, del passat romà, el passat industrial, el passat comercial. També incorporem una pantalla tàctil a l'entorn de la cuina i de l'alimentació. Aquesta incorpora 4 o 5 jocs. Els estudiants poden treballar com es cuinava, quines eines hi havia i tots els establiments comercials que han passat per la ciutat.